Hola, bon dia a tots i a totes. Jo sóc Lucía Moreno d'Acció Ecologista Agro. Vos dono la benvinguda i vos agraïsc que esteu amb nosaltres avui compartint aquest vídeo que hem preparat sobre el Dia Mundial dels Aiguamolls, donat que no ho podem compartir amb vosaltres en el terreny, que ho hem fet en aquests darrers anys. Amb molta il·lusió hem preparat una sèrie de vídeos per a mostrar la importància de la conservació d'aquests espais tan emblemàtics. Tal dia com avui, un 2 de febrer, ja fa 50 anys, a 1971, es va signar un dels convenis més importants per a la conservació a nivell planetari, que és el conveni de Ramsar. Es va signar a la ciutat iraniana de Ramsar, per això té aquest nom, i es va fer per tal de designar els aiguamolls d'importància internacional per a la seva conservació. En un primer inici va ser sobretot perquè es va veure la importància de preservar les rutes migratòries de les aus. Nosaltres tenim aquestes divisions artificials que han fet els nostres països, però la natura no entén d'aquestes fronteres. I per tal de conservar les espècies, sobretot les espècies migradores, hem d'assegurar que tinguen rutes segures, que puguen fer parades per alimentar-se i per a descansar, i aquestes són aquests grans aiguamolls que tenim al llarg de tot el planeta. Nosaltres a l'estat espanyol ens vam afegir a aquest conveni al 1982, amb únicament dos espais, el Parc Nacional de les Tables de Daimiel i el Parc Nacional de Doñana. A dia d'avui comptem amb 75 aiguamolls protegits inclosos en aquest conveni Ramsar. 7 d'aquestos els tenim al nostre territori, al País Valencià. Però també nosaltres parlem de la importància de la conservació de tots els aiguamolls, no únicament els que estan, evidentment, en el conveni Ramsar, que són fonamentals i importantíssims, però per a nosaltres qualsevol aiguamoll té una gran importància i ens està proveint d'una gran quantitat de serveis ecosistèmics. Quan parlem d'aquest concepte de serveis ecosistèmics, estem parlant de totes aquestes coses que ens ofereix la natura, que ens ofereixen els ecosistemes, que en molts casos és intangible, que no es pot quantificar, però sense elles seria molt més difícil la nostra supervivència en el planeta. Parlem, en el cas dels aiguamolls, dels serveis que ens ofereixen, com per exemple com a reservori d'aigua dolça, com a protecció front a les inundacions, fan la tasca de laminació de les aigües i impedeixen en molts casos catàstrofes majors, fan aquesta tasca de recàrrega dels aqüífers. Els aiguamolls tenen un paper molt important per a la depuració de les aigües, i ho anem a veure en un exemple concret que us anem a contar avui, i sense ells en molts casos tindríem una gran contaminació i segurament no podríem pràcticament sobreviure, no? També tenen importància per a l'alimentació, es produeixen una gran quantitat d'aliments, en concret un dels aliments més importants que tenim al nostre planeta, que és l'arròs, està completament lligat a la supervivència d'aquests ecosistemes i també ho podrem veure. Ens ofereixen també serveis educatius, serveis de gaudi de la natura, de poder gaudir d'aquests espais, i ho hem comprovat en aquesta època de pandèmia, com el tenir un aiguamoll proper on poder passejar, on poder veure l'horitzó i poder gaudir de la seva biodiversitat ens ha aportat molta satisfacció. Per totes aquestes coses, ara mateix pensem que la ciutadania ja tenim clar que és fonamental la conservació d'aquests espais. Però això no ha estat sempre així. Els aiguamolls durant molts anys han estat molt maltractats. Han estat objecte de pors, de ganes d'aterrar-los, de desfer-se d'ells de qualsevol de les maneres possibles. Durant moltes dècades s'han fet esforços molt grans per aterrar els aiguamolls, transformar-los en molts casos en terres de cultiu, perquè també coincideix que els aiguamolls estan en les zones més fèrtils, en les planes al·luvials, però també han estat llocs on la gent no volia estar a prop per temes de malalties, per exemple, del paludisme, estan molt associats al paludisme, i s'han intentat destruir de totes les maneres possibles. Si ens remuntem unes dècades enrere, tot el litoral valencià, tota la plana litoral, estava
coberta per un continu, pràcticament sense interrupció, d'aiguamolls litorals. Els que no s'han aterrat per a cultivar en ells, en alguns casos aquests cultius han estat compatibilitzats amb l'aiguamoll, que tenim alguns exemples també. Els que no s'han transformat en cultius han sofert la darrera de les grans amenaces que hem tingut en el nostre territori, que és el desenvolupament urbà i el desenvolupament sobretot del turisme de sol i platja. I malauradament els poquets aiguamolls que quedaven, molts d'ells ara mateix estan soterrats sota els apartaments que tenim al costat de la platja. Nosaltres treballem en Acció Ecologista Agro, que és una associació que porta més de 30 anys defensant la natura i defensant el territori en el País Valencià. I la nostra creació, el nostre origen, està molt lligat als aiguamolls. El nostre nom, Agro Roig, és d'una au que està completament lligada a aquests ecosistemes. Estem treballant en la conservació i en la preservació dels aiguamolls des del mateix inici de la nostra creació. Hem lluitat per la preservació de molts d'ells i hem treballat i estem treballant en la conservació i en la millora en la gestió d'alguns altres espais. Vos convidem a acompanyar-nos en un viatge per un recorregut de cadascun dels aiguamolls als quals Acció Ecologista Agro hem estat treballant al llarg de tota la nostra trajectòria. Comencem el nostre recorregut per la Marxal d'Almenara, un espai que fa molt poc va estar introduït també dins del llistat Ramsar d'importància internacional i al qual des d'Acció Ecologista Agro duem anys treballant. Bon dia, estem en la Marxal d'Almenara, hi ha un Ramsar des del 2018, 1.500 hectàrees protegides de 7 pobles de 2 comarques diferents, la Plana de Castelló i el Camp de Molvede. Així l'estratègia ha sigut primer garantir l'entrada d'aules de la Serra Espadà, la compra en crowdfunding per part d'Acció Ecologista Agro dels 2 llocs estratègics, els ullals més importants, que era l'ullal de Cabanilles i l'ullal de Quartons, i després una ampliació també de terrenys en custòdia en diversos propietaris que ens han deixat les terres a la conservació. A banda d'això, el que fem de manteniment se fa bàsicament amb voluntaris. En aquest cas tenim voluntaris sèniors i voluntaris de tots els dies que venen els caps de setmana també. I entre ells i els reforços que tenim de la Generalitat, sobretot en la Brigada de Biodiversitat, i també tenim molta ajuda dels plans d'ocupació dels diferents ajuntaments. La importància que té Acció Ecologista Agro en aquest cas és que ha sigut un poc el capdavanter de totes les iniciatives i ha portat un poc a rastres a quasi tots els ajuntaments i també a les pròpies administracions i han servit un poc d'altaveu dels valors que tenia la pròpia Marxal, tant en espècies com en flora, com en ecosistemes, com en hàbitats. I després una altra cosa important ha sigut també, a banda d'esta difusió a tots els nivells, en educació ambiental, en educació reglada i no reglada, en la visualització de cara al personal normal de la població, el que han sigut també han tingut molta incidència en que fos un mosaic d'hàbitats on totes les activitats humanes que han hagut així històricament estigueren sempre molt coordinades en la pròpia conservació del territori, siguin els arrossars, en aquest cas, que tenim a Israel, com en les zones actualment naturalitzades, com en les zones de cultius de temporada, amb la cultura antiga de la inundació hivernal, és a dir, passar mig any és una albufera i l'altre mig any continua sent albufera en les zones actualment naturalitzades, que ja és una quarta part de les 1.500 hectàrees, i també que continuen fent-se els cultius tradicionals, com són els melonars, com poden ser els arrossars, perquè conserven la tradició de la inundació hivernal, la perellonà que diuen a altres llocs. Això ha sigut importantíssim per a la conservació i que la gent que fa activitats agràries també se responsabilitzi de la conservació de la zona humida. Una part important
del treball d'Acció Ecologista Agro també ha sigut, sobretot al principi de tot, parar la pressió urbanística al voltant de tota la zona humida. No sempre està tan protegida i, de fet, al principi n'hi havia diversos projectes urbanístics dins de la Marxal. De fet, aquesta zona que veiem així va ser ja l'any 87 guanyada d'una construcció d'una marina, un poc més al sud, una altra marina, estem parlant dels anys 80-90, i després, en la dècada urbanística, també hi ha una pressió brutal sobre tota la zona. Això sí que hem estat pràcticament a soles i hi han tingut que fer de tot, des d'activisme, acció directa, parar màquines i, sobretot, anar també als xusgats. I en els xusgats ha hagut de tot, però bàsicament ahir sí que hem estat a soles davant dels xutxes i, bueno, hem tingut també la gran sort de tenir bons i bones abogades i guanyar la major part dels pleits que teníem en els xusgats. Hola, bon dia. Jo soc Sara Unés i ara mateix estic a la Casa Penya. La Casa Penya és un centre d'educació ambiental de l'Ajuntament de Sagunt que està gestionant Acció Ecologista Agro. El projecte és interessant en la mesura en la que implica una col·laboració entre una administració pública i la societat civil en la figura de la nostra associació. El nostre objectiu així en la Casa Penya és el de donar a conèixer els valors de la zona humida de la Marxal d'Almenara, en concret de la finca de Penya, intentant que se convertisca en un enclau important dintre del conjunt de la Marxal, i també promocionar una actitud conservacionista entre la població de valor de l'espai i d'interès per la seva conservació. Això ho fem mitjançant diferents activitats. Tenim una programació d'educació ambiental per a escolars, però també volem incidir sempre en la població adulta. I això ho fem en activitats d'un altre tipus, un poc, sobretot en caps de setmana, en les que busquem col·laboració de diferents entitats, d'artistes locals, que se treballi el tema de la natura, però que es pugui conjugar amb altres de cultura, de patrimoni o d'art. I d'aquesta manera també volem arribar a l'objectiu d'intervindre en certa mesura en el turisme que hi ha actualment així de manera majoritària, que és el turisme de sol i platja, i ficar una miqueta el missatge conservacionista i que la gent valore la qualitat, la riquesa natural de l'espai que ve a visitar. A banda de l'objectiu de difondre i de donar-li valor entre la població a la zona, un altre objectiu que teníem nosaltres en els projectes de conservació i de custòdia del territori és tindre presència en la Marxal, ser un agent més en el conjunt de la zona humida. I això ho hem fet sobretot mitjançant els acords de custòdia i desenvolupant una tasca de mediadors. Per una banda, promocionant amb els mateixos propietaris que se puguen crear figures de protecció de l'espai, com pot ser la reserva de fauna de la finca de Penya, i per altra, fent aquesta figura de mediadors, de vegades amb l'administració, col·laborant, per exemple, en la creació en la creació de les normes de la xarxa Natura 2000 o en el famós debat que s'ha creat en la zona sobre la gola de Quartell, per una necessitat, per una demanda social molt ampla de que se crearen unes infraestructures per a poder desaiguar la Marxal. Nosaltres hem tingut ahir un paper mediador com a agents, per una banda, però també com a intentar aglutinar interessos, i nosaltres sempre el que farem serà ficar per davant de tot la importància d'entre aquests interessos la conservació de l'espai natural. Com a conclusió, ja duem uns anys així amb aquests acords de custòdia, així ocupant la Casa Penya i la finca de Penya, i sí que pensem que ambientalment estem en un espai molt ric, que la nostra intervenció conservacionista és menuda perquè tenim poques possibilitats per no ser propietaris de terreny, per no tindre els suficients recursos, però en la mesura en què hem pogut sí que hem pogut intervindre i pensem que sí que es pot d'alguna manera dir que ha hagut un augment de la biodiversitat o una certa millora de la qualitat dels hàbitats.
Però el que sí que podem assegurar d'una manera clara, no perquè ho diguem nosaltres, sinó per les respostes que trobem de la gent que ve a visitar-nos, de les visites guiades dels diumenges, de les activitats de cap de setmana, és que hi ha una millor percepció de l'espai, de la zona. La gent que ens visita moltes vegades ens agraeix la tasca i una frase que s'escolta moltes vegades és dir com ha canviat això. Aleshores, queda molt per fer, però sí que pensem que la ferramenta de la custòdia, de la col·laboració entre diferents agents i de la participació de la societat civil en el territori pot ser molt útil per a la conservació. Continuem per la Marxal del Moro, un dels nostres aiguamolls més paradisíac i emblemàtic en el qual podem trobar una gran diversitat i quantitat d'aus. Hola, soy Juan Ruiz y estoy en la Marxal de los Moros. Si algo caracteriza a esta zona húmeda es la riqueza en cuanto a aves. Y no es una casualidad, es la única zona húmeda en la que no se caza. Y esto es debido a que hace unos años, a finales de los 90, hicimos desde Asícola Chistagoro una campaña en la que convencimos al resto de nuestros vecinos de solicitar a la Consellería una moratoria de caza. Y hasta aquí hemos llegado, no se ha vuelto a cazar. Por lo tanto, cualquier persona que visite esto podrá observar una zona de aves durante todo el año. Es un paseo muy sencillo en el que ahora, por ejemplo, en invierno podemos observar en las lagunas que tenemos al lado del mar todas las anátidas que nos visitan ahora en estas fechas. Tenemos un montón de patos, como patos cuchara, tenemos cercetas, en general todo lo que son aves de invierno. Y ahora en breve empezará el paso, y en el paso migratorio la verdad es que esto se convierte en un hervidero de aves. Podemos ver cualquiera de las aves que están en la guía, nos pueden aparecer. No se ven grandes cantidades, pero sí que se ve mucha biodiversidad. Y finalmente aparecerán las aves que se quedarán a criar aquí, las aves reproductoras, en las que tendremos sobre todo a los charranes y a las gaviotas cabecinegras como principales elementos, ¿no? Además tenemos canasteras, fumareles, o sea que tienen una gran riqueza en un espacio muy reducido. Y todo esto le da un valor fundamental. También me gustaría comentar otra cosa que también pienso que es importante de la Marxal de los Moros, no solo la parte positiva, que ya la acabo de comentar, sino los problemas que está teniendo últimamente. Cada vez más tenemos una sobreafluencia, y antes o después tendremos que ver cómo arreglamos esta sobreafluencia, y por otro lado los grandes impactos que tiene tanto por un lado como por otro. Tenemos en el interior que se está llenando de industria y en la zona de la costa una fuerte erosión debido al puerto marítimo. Pensamos que igual que la Marxal de los Moros fue innovadora con la moratoria de caza, podría ser innovadora en una manera distinta de entender el territorio. Y igualmente que se están haciendo todas estas inversiones en infraestructuras, se debería de promocionar una inversión en territorio verde, ¿no? Porque además esta pandemia nos ha demostrado que lo que la gente necesita son espacios para poder disfrutar. Coneixeu la Marxal del Puig? Moltes persones no la coneixen i, de fet, és que ni tan sols està reconeguda oficialment com a zona humida. Nosaltres estem treballant ara des de la Comissió de Territori d'Acció Ecologista Agro per el seu reconeixement i per la seva recuperació, perquè en la Marxal del Puig nosaltres el que veiem és el potencial que té de recuperar una zona humida de gran importància i connectada amb tota la resta. Hola, soy Eva y me encuentro en el término del Puig, en una de las zonas húmedas, como podéis observar, y estaríamos en lo que es el continuo de la zona húmeda que comienza en Sagunto, en la Marxal de los Moros, y que llegaría hasta Alboraya. Como podéis observar, esta zona está muy degradada debido a que desde hace muchos años no se ha puesto en valor todo lo que tiene y conlleva el que esto sea una zona húmeda. El agua que nos llega hasta aquí es agua escorrentía de la Sierra Calderona. También, como podéis ver aquí, la tubería esta que tenemos aquí en este lado, pues también se vierte agua de la zona de los polígonos que tenemos en la parte de atrás.
Lo que pedimos desde Acció Ecologista Agro es que se le incluya en el catálogo de zonas húmedas, sobre todo además que el mencionado, que se haga un continuo de todas estas zonas húmedas que hablábamos antes, desde la Marchal de los Moros hasta la Marchal de Alboraya, para que tenga así mayor relevancia y sobre todo también hacer hincapié en que aparte de que esta zona ha sido menospreciada, se ha intentado construir en muchas ocasiones, ha sido muy manipulada, ella por sí sola al final vuelve otra vez a resurgir y tiene vida propia. Entonces queremos que ese potencial se pueda aprovechar. Hola, yo soy Antonio, también de Acció Ecologista Agro, y ahora mismo me encuentro en el límite entre los términos municipales de Pusol y del Puig. Y estamos aquí porque aquí precisamente es donde se interrumpe, por el barranco de Pusol y por la desecación de toda esa zona que está llena de cultivos y tal, se interrumpe el continuo de marjalería que hay desde la Marchal de los Muros hasta Alboraya. Y esta primera parte que tenemos aquí es la parte que estamos persiguiendo desde hace, creo que ya se puede decir, desde hace 20 años, persiguiendo su protección mediante la inclusión de la zona en el catálogo. Pero ahora, como no lo hemos conseguido, hemos decidido ampliar la petición y hacerla más grande. Y ahora queremos que se incluya en el catálogo todo ese continuo de marjalería desecada, drenada, para poder dedicarla a cultivos, porque creemos que en una situación de emergencia climática en la que las zonas húmedas cumplen un papel tan importante, lo que hay que hacer es proteger todas las que están y recuperar todas las que podían estar. Y ese es un ejemplo de las que podían estar. Entonces, ¿cuál ha sido el papel de Agro en esta ocasión? Pues el papel de Agro ha sido asistir como espectador a un espectáculo incomprensible. Y es que desde 1998 la Consellería está emitiendo informes de planeamiento, sobre planes generales del Puig y distintos instrumentos de planeamiento, en la que sus técnicos reconocen sistemáticamente que aquí hay que esto es una zona húmeda. Incluso han llegado a delimitarla. Eso empieza en el año 1998. Sigue en un informe de estudio de impacto ambiental de la homologación del Plan General, en el año 98. En el informe al proyecto de concierto previo del Plan General, que aquí incluso se delimitó ya esa zona húmeda con una superficie de 600.000 metros cuadrados, que era nada más que la tercera parte o la cuarta parte de lo que es en realidad, pero ya era algo. Luego, en la declaración de impacto ambiental del plan parcial del plan, de los planes también, y en la revisión del Plan General de 2008 para la homologación a la ley reguladora de la actividad urbanística también. Es decir, hay 4 o 5 documentos oficiales de la Generalitat en la que la Generalitat, vamos, la Consellería reconoce a través de sus técnicos que aquí hay una zona húmeda. Y sin embargo, nunca se ha protegido, nunca se ha incluido en el catálogo. Nosotros, como decía, lo que hemos hecho ha sido presentar escritos en todas las circunstancias que hemos tenido ocasión, a través de alegaciones a la revisión del Plan General, un escrito específico a la Comisión Territorial de Urbanismo, alegaciones al PAT del Horta, alegaciones al Patibel y ahora alegaciones a la modificación del catálogo. Siempre que hemos tenido ocasión, hemos pedido que, con argumentos jurídicos bastante sólidos, porque es lo que dice la ley, que esto se declare zona húmeda. Que no se suponga que porque es zona húmeda ya está protegido, porque si no es por la burbuja inmobiliaria, porque explota la burbuja inmobiliaria, aquí estaba previsto hacer una urbanización de 3.000 viviendas y 2 campos de golf. En estos momentos estaríamos aquí en el campo de golf o en la terraza del apartamento de una persona que ha venido de donde sea, de Francia, de Alemania o de Zaragoza. Estaríamos en su terraza hablando de estas cosas. Menos mal que llegó la burbuja y lo ha paralizado todo y todavía no tenemos la posibilidad de salvar esta zona húmeda. Esperamos que esta vez la Consellería se ponga a hacer la faena que toca y la proteja. Anem ara a un xicotet paradís que tenim també al nostre litoral nord de la ciutat de València, molt desconegut per a molts de vosaltres i que podem considerar que és una altra victòria que s'ha salvat de la ratxola. Hola,
yo soy Mathieu Lassalle y estoy aquí en la Marchal de Rafalell y Vistabella. Esta marchal es un reducto del conjunto de marchales que ocupaba el litoral valenciano desde el Carraixet hasta el Palancia. Estamos aquí en el término municipal de Massamagrell, pero también de Valencia. Podríamos pensar que las marchales han ido desapareciendo a lo largo de la historia, pero realmente su degradación ha sido desde los años 60 y principalmente hasta los años 90, ¿no? Aquí, en los años 60, todavía se cultivaba arroz, pero poco a poco se ha ido abandonando ese cultivo y tenemos ahora un conjunto de marchal natural con la vegetación típica, también que llega hasta el mar, vegetación dunar, y la fauna que ha ido ocupando el espacio, principalmente aves. Que desde el año 94, con la aprobación de la Ley de Espacios Naturales Protegidos de la Comunidad Valenciana, todos los humedales de la comunidad disponían de una protección y se declaraban no urbanizables, pues el Ayuntamiento de Massamagrell en el año 96 exactamente decide impulsar su plan de urbanización. A partir del anuncio de la apertura del proceso urbanizador, muchos vecinos y vecinas de diferentes organizaciones ecologistas, entre ellas Acció Ecologista Agro, impulsan la coordinadora para la defensa de la marchal, que realizará pues, diferentes actividades de concienciación y de divulgación de los valores naturales de la zona, así como de acciones de presión y incidencia política para frenar la destrucción de la zona. A pesar de ello, el Ayuntamiento de Massamagrell, ignorando el mandato legal de la Ley de Espacios Naturales y con el silencio cómplice de la entonces Consellería de Medio Ambiente, que a pesar de tener catalogada la zona por su alto valor en el catálogo de zonas húmedas de la Comunidad Valenciana, entonces un proyecto, iniciaban la urbanización y la destrucción de la vegetación y desecación de la marchal. Es cuando nos movilizamos. Se montaron muchos pollos con la Guardia Civil, con la constructora, invadimos la zona, abrimos acequias, las máquinas se pegaban al suelo y se inundaba la zona e incluso se encadenaban a las máquinas. Pues toda esa presión social consiguió que la primera paralización de las obras. Y luego, en 2001, una sentencia en los tribunales, que será de las primeras en conseguir para una urbanización de gran envergadura, por la protección de los ecosistemas, donde se pretendía construir. La sentencia es del Tribunal Supremo de Justicia de la Comunidad Valenciana. Se recurre por el Ayuntamiento, por la Generalitat, por la promotora al Tribunal Supremo, pero al final nos da la razón definitiva en 2004. Sentencia, además, que sentará jurisprudencia para casos similares. Esta zona está encajada entre una autopista, la V21, entre un polígono industrial al sur y un núcleo poblacional al norte, que son todos esos apartamentos de la Pobla de Farnals. Aún así, tienen unos valores naturales incalculables. Además de todos los que puedan tener las zonas húmedas convencionales, pues este tiene una variedad de hábitats tremenda. Es decir, que podemos pasar de la marchal a la zona de playa, a la zona costera directamente y a pesar de la V21 hay una transición hacia la zona de huerta, ¿no? Cuenta con varios suyals, diferentes manantiales de agua y además tiene un aporte de cantidad y de calidad de agua durante todo el año. Es una zona con endemismos, además, algunas plantas, por ejemplo el limonium, está además próxima a las últimas zonas donde se localizaban peces amenazados como el samaruc. Y es una zona de gran valor porque tiene también un gran potencial. Y eso es lo que queremos incidir en eso. Es una zona que todavía no tiene ningún plan de gestión, ninguna planificación para saber qué conservación se va a hacer aquí. Y nosotros desde Acció Ecologista Agro queremos implicar a las administraciones correspondientes para impulsar un programa de conservación, tanto a nivel ecosistémico en el hábitat, pero también de divulgación, haciendo acciones con el público general y
demostrando los valores naturales que tiene esta zona. En ese sentido, desde Acció Ecologista Agro estamos ya promoviendo actividades. Ya hemos hecho algunas sesiones de voluntariado con la instalación de talanqueras, que son esas barreras que separan la playa de las dunas para mejorar la flora dunar. Hemos estado plantando especies amenazadas en las dunas para fomentar su recuperación. Vamos a promover actividades de retirada de especies exóticas. Estamos haciendo seguimientos tanto de aves como de reptiles. Aquí hay galápagos, el galápago europeo, el galápago leproso, con nuestro proyecto EMIS, que acerca la población a todas esas especies que a priori no se ven cuando paseas por la marchal. Y también estamos favoreciendo la presencia del chorlitejo y la nidificación del chorlitejo en las dunas. Con lo cual, esta marchal tiene un gran valor, pero lo podría tener aún más con esas medidas de conservación. Al Parc Natural de l'Albufera, des d'Acció Ecologista Agro estem treballant inclús abans de la seva declaració com a parc natural. Hem lluitat per la seva defensa, per la seva conservació, per la millora de la qualitat de l'aigua, formem part de la Junta Rectora del Parc Natural i des de fa més de 10 anys estem participant en la gestió d'un espai emblemàtic, el Tancat de la Pipa. Estem ara al Parc Natural de l'Albufera, un dels aiguamolls més emblemàtics que tenim al nostre territori, que forma part del llistat Ramsar, juntament amb Almenara i la marjal de Pego Oliva, i que a dia d'avui atresora totes les figures de protecció que pot tenir un espai com aquest. A més del llistat Ramsar, és parc natural, el primer que es va declarar a la Comunitat Valenciana, i també forma part de la xarxa Natura 2000. A dia d'avui ningú no dubta de la importància de la preservació i la conservació d'aquest espai, de l'Albufera. Però, tot i ser un aiguamoll emblemàtic que rep milers de visitants cada any i que és un orgull i un emblema de tot el nostre territori, encara pensem que queda molt de treball per a fer per a recuperar el seu estat ecològic, el seu bon estat ecològic. Nosaltres, des d'Acció Ecologista Agro, estem treballant a l'Albufera des de pràcticament la nostra creació. I per a comprendre quins són els problemes que té l'Albufera a dia d'avui, pensem també que és important fer un xicotet recorregut per tota la seva evolució, perquè aquest és un espai com molts dels aiguamolls mediterranis, però aquest pensem que molt emblemàtic en aquest sentit, que ha estat molt modificat, molt transformat per l'acció humana. En alguns casos, aquestes transformacions han derivat en relacions simbiòtiques, en relacions harmonioses, en les quals s'han compatibilitzat la conservació dels recursos naturals amb l'explotació dels seus recursos, com per exemple la pesca, l'agricultura. Això ha donat també peu a una riquesa cultural importantíssima que forma part dels valors de l'Albufera. Però en altres casos la relació amb el desenvolupament no ha estat tan harmoniosa i hem de pensar que així a l'Albufera estem envoltades d'1,5 milió d'habitants. Tenim la ciutat de València i tota la seva àrea metropolitana. I els impactes d'aquest desenvolupament s'han fet molt palesos en la conservació de l'Albufera. Nosaltres, si fem una evolució històrica, podem parlar de 3 albuferes diferents. L'Albufera original, l'Albufera de l'aigua salada, un golf d'aigua marina tancada per els sediments, per la sorra de la restinga, que va estar així fins a principis del segle XV. En aquest moment és quan es va desenvolupar tot el regadiu en la conca de l'Albufera i una gran quantitat d'aigua del riu Sober va entrar per a abastir aquests regadius i sobretot el cultiu de l'arròs, que va créixer sobre la pròpia llacuna i va transformar la llacuna d'aigua salada en una llacuna d'aigua dolça, que es va mantenir així fins a mitjans del segle XX. Aquesta albufera de l'aigua dolça era una albufera de les aigües transparents, amb molta vegetació submergida, moltíssima biodiversitat i molts serveis ecosistèmics que convivien en harmonia amb els usos tradicionals. A partir dels anys 60, tot això es va transformar per el desenvolupament urbà, el desenvolupament industrial que n'hi hagué en tots els voltants de la llacuna de l'Albufera. Podem parlar del pla sud, del desviament del riu
del riu Túria i la construcció de la pista de silla com una gran fita que va començar aquesta degradació de l'Albufera, perquè va afavorir la instal·lació d'indústries, la instal·lació del desenvolupament urbà, que feia servir tot el sistema de regadiu tradicional i l'Albufera com a sistema de clavegram i d'abocament d'aigües residuals. Tot això es va afegir també en un canvi agrícola, es va transformar en una agricultura tradicional en una agricultura més industrial amb agrotòxics que van ocasionar una entrada de contaminació massiva a la llacuna de l'Albufera que va estar aguantant els impactes, perquè els ecosistemes ben conservats són molt resilients, fins que ja no va poder més i va col·lapsar. En els anys 70 l'Albufera, de les aigües transparents i vegetació submergida, va donar pas a una albufera d'aigües tèrboles contaminades. Hi hagué una reducció molt dràstica de la seva biodiversitat i dels serveis ecosistèmics. Des d'aquest moment fins ara han passat moltes coses en l'Albufera. Es va posar en marxa un pla de sanejament integral en els anys 80. S'han millorat molt els productes que es fan servir en l'agricultura, però tot i així no s'ha aconseguit recuperar el seu bon estat ecològic. L'Albufera a dia d'avui continua tenint les aigües tèrboles, les aigües verdes, derivat de l'elevada concentració de nutrients i de contaminació orgànica que encara a dia d'avui està arribant a aquest espai natural. Nosaltres des d'Acció Ecologista Agro pensem que és fonamental continuar treballant en la millora de la qualitat de l'aigua de l'Albufera, continuar treballant en desviar totes les aigües contaminades que continuen entrant en l'aiguamoll, millorant els sistemes de sanejament, millorant els sistemes de gestió de les aigües pluvials que encara a dia d'avui es concentren en tota la conca que s'ha impermeabilitzat completament i deriven en la concentració de les aigües pluvials brutes que acaben entrant a la llacuna i contaminant l'aigua de l'Albufera. Pensem que s'ha d'incrementar les dotacions d'aigua de bona qualitat procedents del riu Xúquer, però també del riu Túria, per a aconseguir un bon cabal ecològic que siga distribuït d'una manera adequada en el temps i en l'espai, per tal d'aconseguir millorar la qualitat de les aigües i tornar a aquesta albufera dels anys 50, dels anys 60, abans de la contaminació. Gràcies al moviment del Celebrar al Poble i moltes lluites ecologistes, l'Albufera s'ha salvat de la ratxola, però encara tenim molts reptes per a conservar aquest espai. La convivència entre tots els usos que tenim en el parc natural és, a dia d'avui, molt millorable i encara podem fer moltes coses per a millorar el seu estat de conservació. Nosaltres pensem que és fonamental fer un pla d'ordenació dels recursos naturals de tota la conca de l'Albufera, un pla regulador d'usos i gestió, al qual poder incloure tots els usos, tots els aprofitaments, tenint en compte que l'objectiu principal de la declaració del parc natural és la seva conservació dels seus valors naturals. Hola, soy Lourdes, os hablo desde el Tancá de la Pipa. El Tancá de la Pipa es un área de reserva perteneciente a Confederación Hidrográfica del Júcar. Nos encontramos en la orilla norte de la laguna de la Albufera. Para entender por qué es un área de reserva hay que remontarse a finales de los años 90, cuando este espacio estaba dentro de un proyecto de encauzamiento del Barranco del Pollo. En ese proyecto lo que se pretendía era ampliar la desembocadura del barranco, para lo cual se tuvo que expropiar los antiguos arrozales. Este proyecto, por supuesto, supuso una gran protesta social en su momento y se creó una plataforma, la plataforma Per un Barranc Viu, sense formigó. En esa plataforma, la Acció Agro también estuvo implicada y gracias a ello, en la actualidad, tenemos lo que tenemos hoy en día, un área de reserva abierta al público. Este proyecto, por supuesto, aquel proyecto inicial se paralizó y comenzaron las obras en la década de los 2000 y en el 2009 se terminó el proyecto de transformación de estos antiguos arrozales en área de reserva. Este espacio
nació persiguiendo 3 objetivos. Uno de ellos era mejorar la calidad del agua de la albufera que entra en el sistema, mediante la implantación de un sistema de filtros verdes. Otro objetivo era mejorar la biodiversidad, por supuesto mejorando el hábitat. Y el otro objetivo, y último, era abrir este espacio al público para ofrecer a la población local y todas las personas interesadas en participar activamente en este espacio. Desde sus inicios, en Acció Ecologista Agro, teníamos claro que lo que se pretendía aquí era tener la gestión participada, es decir, con muchos actores implicados. En la actualidad estamos funcionando con 2 acuerdos de custodia del territorio. Que es Confederación Hidrográfica del Júcar, tiene 2 acuerdos de custodia del territorio con 2 ONGs conservacionistas. Una de ellas somos nosotros, Ecologista Agro, y otra es Save Our Life. Aparte de esto, también desde el principio, desde los orígenes, están implicadas las 2 universidades de Valencia, la Universidad de Valencia y la Universidad Politécnica de Valencia, para realizar todos los estudios de investigación y de seguimiento, tanto de calidad de agua como de biodiversidad. El Ayuntamiento de Valencia también está implicado en este espacio mediante un convenio de colaboración. Todo ello nos permite acercar a la población los resultados que hemos ido obteniendo a lo largo de los años, tanto de investigación como de gestión. De esta manera podemos implicar a la población general en la conservación de los humedales. Anem ja a la nostra marjal més meridional, la marjal de Pego Oliva, icona també, com altres, de la lluita ecologista, que s'ha salvat de la rajola, de la dessecació, de projectes bojos, com per exemple un Disneyland europeu, i a la qual nosaltres també estem participant en la Junta Rectora i estem molt implicades en la seva conservació. Bon dia, estem a la marjal de Pego Oliva per a commemorar el Dia Mundial dels Aiguamolls. Esta marjal és una de les més importants del País Valencià, degut sobretot a la gran varietat que té en espècies d'aus, a la seva qualitat de les aigües, i com us deia, n'hi han classificades més de 200 espècies, entre les que estan vivint tot l'any, les sedentàries, les que venen a l'estiu i a la primavera, i les hivernants. També caldria destacar que des de fa molt pocs anys hi ha una espècie que està criant així, catalogada en perill d'extinció, que és l'arpellot de marjal, que afortunadament ha tornat a criar a la marjal. També voldria destacar-vos que des de l'any 2018 està portant-se com a projecte pioner en la marjal de Pego Oliva el projecte per a reintroduir l'àguila pescadora, espècie que va desaparèixer de les nostres terres sobre els anys 80 i que confiem que, junt amb el Parc Natural del Montgó, que enguany pensa portar-se també, servisca per a recuperar aquesta espècie i la tinguem com una espècie més entre les nostres aus. En la lluita per a la preservació del Parc Natural de la marjal de Pego Oliva, Acció Ecologista Agro va tindre un paper molt destacat perquè a finals de l'any 80, principis dels 90, va haver un alcalde, el senyor Carlos Pascual, que es va dedicar, entre altres coses, a voler dessecar la marjal i una sèrie d'atemptats contra aquest ecosistema amb el pretext de tornar a la concentració parcel·lària. Gràcies al nostre grup, la denúncia va tirar avant i este senyor va ser el primer alcalde en Espanya que va ser condenat a presó per delicte ecològic. Molt més al nord on ens trobem ara, la província de Castelló, trobem una marjal amb un gran potencial i uns grans valors ambientals que a dia d'avui encara no està reconeguda per l'administració. Estem encara lluitant per la delimitació del quadre de Santiago, un paradís que mereix el nostre reconeixement i la nostra conservació. Bueno, el cuadro de Santiago es una marjal, una zona húmeda que está en el término municipal de Benicàssim. Es toda la zona sur no construida del término municipal de Benicàssim. La faena que desde Acció Ecologista Agro hemos venido realizando
para proteger esa zona húmeda, pues se remonta a finales de la década de los 90 del siglo pasado o principios de la década del 2000, en el que, a base de presiones al ayuntamiento, hubo un momento en el que pareció que podía llegarse a un acuerdo para que se protegiera la zona húmeda. Hubo incluso unas reuniones con el ayuntamiento, se creó una comisión en la que estaban reunidas las fuerzas vivas, pero lo que no se sabía es qué entendía el ayuntamiento por zona húmeda. Entonces aquello no fue a nada, y en realidad lo que entendía el ayuntamiento era coger una zonita de unos 500.000 metros cuadrados y protegerla para que sirviera, luego se descubrió, de parque acuático, por decirlo así, de una urbanización de 3.000 viviendas que se iba a hacer allí con su campo de golf también. Entonces, bueno, la tarea por nuestra parte fue, durante mucho tiempo, insistir ante la Confederación de Hidrográficas del Xúquer, ante el ayuntamiento, ante la consellería, insistir en que paralizasen unos motores que estaban bombeando la friolera de una media de 2 hectómetros cúbicos o 2 hectómetros y medio al año de agua para que no se inundara lo que se tenía que inundar, que era aquello que era una zona húmeda y por lo tanto lo lógico es que estuviera inundado. No conseguimos que se paralizasen los bombeos y lo denunciamos en Fiscalía, lo denunciamos en la Confederación, como os decía, y no lo conseguimos. Y al final el único camino que pudimos seguir fue el de los tribunales. Presentamos un recurso a la aprobación del plan parcial de Benicàssim Golf, lo perdimos en primera instancia, por decirlo así, pero ante el Supremo, en el año 2012, el Supremo nos dio la razón. Y desde entonces, una zona todavía por delimitar de lo que es el Cuadro de Santiago está reconocida como zona húmeda y por lo tanto ya es intocable. O sea que por lo menos toda esta tarea ha servido para evitar que se construya, que ya es algo. Y que además, siendo una zona húmeda, allí ya no se va a volver a construir. Otra cosa es que la Consellería la quiera incorporar al catálogo de las zonas húmedas, que no se sabe tampoco por qué, no les apetece. No sabemos muy bien qué es lo que ocurre con esa zona húmeda. Y bueno, estamos intentando convencerlos de que la mejor protección que puede tener una zona húmeda es estar reconocida en el catálogo para evitar precisamente interpretaciones distintas que puedan dar lugar a que en un momento determinado Consellería y Ayuntamiento coincidan en que allí se puede construir, se construya y entonces ya es irreversible. Entonces ya será ilegal, pero es irreversible. Nos hemos cargado una zona húmeda más. Entonces, bueno, pues nuestro papel es este. Paciencia, mucha paciencia, insistencia y a ver si lo conseguimos. Des d'Acció Ecologista Agro vos volem agrair haver-nos acompanyat al llarg d'aquest recorregut. Els aiguamolls ja hem vist que juguen un paper fonamental, especialment en el context d'emergència climàtica en el que estem vivint actualment. Són ecosistemes altament productius i juguen un paper fonamental com a embornals de carboni i com a reguladors climàtics, especialment en el nostre litoral, com ja s'ha vist en molts estudis. Esperem que quede clar que no ens podem permetre perdre ni un metre quadrat més d'aquests valuosíssims ecosistemes. Hem de lluitar per defensar els que queden i per recuperar el seu estat ecològic i els seus serveis ecosistèmics. Volem agrair a totes les persones i a totes les associacions que dia a dia lluiteu per la defensa del territori i de la natura. Esperem que vos hagi agradat aquesta xicoteta mostra del nostre treball i que ens tornem a veure en qualsevol de les activitats que organitzem. Moltes gràcies i fins pronte.